Molt bon dia, germans, amics, Església de Vilassar de Mar. Ens tornem a retrobar, tornem a reprenem la sèrie que ja fèiem abans de, de l'agost. Ara estem al vell mig del setembre i això vol dir que ja fa molts dies que estem en plena activitat, fa molts dies que, que el país es mou, però també és veritat que aquesta setmana a casa nostra, aquí a Catalunya, els nens tornen a l'escola comença a haver-hi més xivarri als carrers. De fet, potser sentireu una mica de xivarri perquè hi ha nens de fons, però això és maco, això és bo perquè vol dir que hi ha vida, que hi ha activitat. I alhora, vol dir també que enmig de l'emergència sanitària que estem patint, hi haurà més contactes i això sabem que en alguna mesura, molt probablement, seran més contagis. I és enmig d'aquesta situació que estem vivint ja fa mesos que quan pensàvem compartir amb vosaltres un text bíblic em venia automàticament un, un passatge que jo recordo amb molta, molta estima de quan anava a l'escola dominical i és el passatge del diluvi. Suposo que no et costarà de veure com ho he relacionat. Eh, estem davant d'una crisi sanitària a nivell mundial i el diluvi va ser a nivell mundial també. Però moltes vegades veiem i ens quedem en aquesta història del diluvi, ens quedem només amb la pluja que va caure, amb l'arca de Noé, sembla que ens quedem més amb la part negativa i no sabem veure moltes vegades el que Déu va fer per mitjà d'aquella experiència, per mitjà d'aquell diluvi. És cert que els homes, ens diu el text bíblic, jo us ho estic resumint molt, vale? eh, els homes es van multiplicar molt, i desgraciadament amb la seva multiplicació es va multiplicar la maldat. Per això el senyor va enviar un diluvi i només va quedar la família de Noé. Si ets un bon lector de la Bíblia, jo et convido que agafis aquests capítols del Gènesis 6, 7, 8, 9, i puguis llegir tota la història, puguis veure també què va venir abans, què va què haver després, perquè és molt molt interessant perquè podem veure el propòsit de Déu en la seva paraula. El fet és que el Senyor envia el diluvi i moltes vegades ens quedem en aquesta part de la història. i no anem al pacte que Déu va fer amb Noé, no anem a després del diluvi què va fer el Senyor, després del diluvi què va prometre el Senyor, perquè el que li va prometre a Noé en realitat eh, ens ho va prometre a tota la humanitat. Per això jo et vull convidar a llegir un parell de versets, simplement un parell de versets. Et convido a que obris la teva Bíblia pel capítol 9 i llegirem els versets 14 i 15, només dos versets, però estan plens de contingut. Veiem el caràcter de Déu en aquests versets. Si vols saber com és algú, no, que no t'ho expliqui, millor el veus viure i aleshores sabràs com ell. Doncs aquí veiem quin és el caràcter de Déu, veiem com reacciona, veiem què promet el Senyor. I ens diu a Gènesi capítol 9, versets 14 i 15, i s'esdevindrà quan faci venir el núvol damunt la terra, que l'arc apareixerà en el núvol i em recordaré del meu pacte que hi ha entre jo i vosaltres i l'ànima de tota carn i les aigües mai més no tornaran a ser un diluvi per destruir tota carn. Que el Senyor beneixi la seva paraula, que és sempre viva i eficaç. T'has fixat el que diu el Senyor? El Senyor havia enviat un diluvi, la maldat dels homes es mereixia aquest diluvi, havia de començar de nou o gairebé de nou però un cop ha passat tot això, el Senyor promet una cosa a Noé. I és que quan Noé vegi l'arc, l'arc de Sant Martí, s'està referint, l'arc en els núvols, s'ha de recordar de que Déu ha fet un pacte amb ell, de que Déu ha fet un pacte amb la humanitat, de que mai més vindrà un diluvi que, que destrueixi a la humanitat. De fet, no sé si et passa a tu, però quan coneixes aquesta història bíblica, quan coneixes aquests passatges, i després d'un dia de pluja veus l'arc de Sant Martí, a mi se m'encongeix el cor, i no se m'encongeix de tristor, se m'encongeix perquè m'emociona pensar que el Senyor va posar aquest significat a sobre de l'arc, que en alguna mesura totes les generacions poden mirar aquest arc i poden recordar-se del que Déu va prometre a la humanitat. Per què faig èmfasi en, en aquest Déu del pacte? Perquè moltes vegades som més propensos a veure els núvols que l'arc que hi ha davant. Perquè moltes vegades som més propensos a veure la tempesta que l'arc que Déu va posar davant, que el pacte que Déu ha fet amb nosaltres. A mig de tot el que està passant, no podem deixar de pensar que és una mena de tempesta, és una mena de núvol molt, molt, molt fosc. No hi ha mena, cap mena però jo vull que avui facis èmfasi, que avui et fixis, que avui centris la teva, no, no només la teva vista, sinó també el teu cor en el pacte que el Senyor va fer amb nosaltres. Déu és un Déu de pactes. Va pactar amb Noé, però el Senyor va fer un pacte encara molt més gran, enormement més gran, no posat en un núvol, sinó posat a la creu. Va fer un pacte amb la humanitat en el Senyor Jesucrist. Potser de vegades pots pensar, a Déu no li importa la meva vida, però jo et puc assegurar que li importa. I la millor prova de que li importa la teva vida és que en lloc de deixar-nos en la nostra maldat, en lloc de deixar-nos en el nostre pecat, el Senyor va enviar el Senyor Jesucrist, Déu Pare va enviar el Senyor Jesucrist per rescatar-nos. Com no li importaran les coses més petites de la nostra vida? Com no li importarà el teu dia a dia? El meu dia a dia? Com no li importarà quan potser estàs a casa i sempre que les parets se t'ensorren? O com no li importarà quan estàs a la feina i potser tens por de perdre-la? Com no li importarà quan estàs amb la teva família i potser les relacions s'han ressentit per tans i tans, tantes i tantes circumstàncies com hi han a la vida? A Déu li importes. A Déu li I la millor prova és que va enviar el seu fill Jesucrist a rescatar-la. Precisament el Senyor Jesucrist, que sabia que vindrien moments com els que estem passant, va dir unes paraules, va dir unes paraules que jo vull compartir amb tu. Es troben a l'Evangeli de Lluc, en el capítol 12. I quan els seus, molts dels seus deixebles temien per què vestirien, què menjarien, eh, què estarien fent d'aquí una setmana o potser un mes, el Senyor els va dir calmeu-vos i escolteu-me. Jo vull compartir amb tu aquestes paraules del Senyor Jesucrist avui, enmig de les teves circumstàncies. Vull que les apliquis, t'animo a que les apliquis a la teva vida. Fixa't què diu Jesús, fixa't què et diu a tu el Senyor Jesús. No aneu cercant, doncs, que menjareu, ni que veureu, ni us neguitegeu, ja que afanyar-se o buscar totes aquestes coses és propi de la gent del món. El vostre pare ja sap prou bé que en teniu necessitat. Busqueu més aviat el seu regne i això altre us ho donarà de més a més. I el Senyor continua dient, i vull que t'ho gravis a foc en el teu cor avui. No temeu petit ramat que el vostre pare li ha plegut de donar-vos el regne. Què ens està dient el Senyor Jesús? Si us ha donat el més gran, si us ha donat el regne, com no estarà amb tu en les petites coses del dia a dia? De debò penses que Déu s'ha oblidat de tu? Ni per un segon ho pensis, perquè Déu t'estima, t'estima d'una manera que mai podràs arribar a entendre, d'una manera absolutament real, d'una manera absolutament pràctica, tan pràctica, tan real, que va enviar el Senyor Jesucrist. Tan pràctica i tan real que fixa't que el mateix Senyor Jesucrist s'amoïna del nostre dia a dia. Pren confiança, pren força a la teva feina, en els teus estudis, en l'institut, en el col·legi potser, enmig de la teva família, potser amb relacions complicades, potser hi ha tantes circumstàncies, pren força, però no una força buida, no una força... No, un, no t'estic dient simplement tingues ànim, no, no, no t'estic dient això. T'estic dient que agafis força i que tinguis ànim en el Déu del pacte que ni ens ha abandonat ni ens abandonarà mai. Ni t'ha abandonat ni t'abandonarà mai. Atresora-ho en el teu cor. Estigues segur en aquell que no falla mai. Que el Senyor us continuï beneint al llarg d'aquesta setmana. Que el Senyor beneeixi aquesta tornada al col·legi dels nostres nens. Que ens beneeixi a tots nosaltres. Continuem sent prudents. No ens cansarem mai, jo no em cansaré mai de dir-ho. Siguem prudents, però no tinguem mai por, perquè estem en el Déu del pacte que compleix sempre en Jesucrist. Que el Senyor us beneixi, germans.